nosaltres estem aquí perquè l'ERO que ens apliquen és el més agressiu que hi ha en el sector. Entenem que altres entitats financeres que estan en les mateixes condicions que nosaltres han tingut condicions més favorables que la nostra. Nosaltres reivindiquem pilars bàsics, que és voluntarietat, sortides de més grans de 50, perquè són les sortides menys traumàtiques, i també el que volem és que les condicions siguin les més aproximades o iguals que la resta de les altres entitats financeres. Decrets del govern, més gent al carrer! Decrets. Aquí ens hem concentrat tota la gent de Catalunya, Girona, Tarragona, Lleida, Barcelona, les províncies. Entenem que serà un èxit aquesta concentració, volem que recapacitin i que facin un pas endavant. Decrets del govern, més gent al carrer!